El castell de Montbui, documentat a partir del segle X, i l'església d'origen preromànic de Sant Mateu de Montbui formen un conjunt patrimonial i paisatgístic únic. La seva història fa que el castell sigui un referent no només pel municipi de Bigues i Riells, sinó també per la resta de municipis que a partir del 1059 van formar part de la baronia de Montbui. Amb una situació estratègica a 543 metres sobre el nivell del mar, converteix aquest emplaçament en un mirador natural cap a la Mediterrània.